salutació del maquinista inclosa i fent una de les últimes filmacions aquí en aquesta línia que en 24 hores quedarà xapada durant 7 mesos. I ja se'ns acaba de marxar la 123 que hem vist quan també venia. Ara ja torna cap a Hospitalet. I això és tot des de la boca nord del túnel de Toses. Adéu-siau.